Pam, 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 pam. Sí, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Sí, han estat uns 3-4 dies de reunions, xerrades amb els companys de la col·laboració. Després un es queda com si... Després d'una festa, diguéssim, no? Sí, com... Sí, ara us explico de què va. Vinga, fins ara. Adeu. Hola, amics i amigues. Us porto avui una nova cullerada de recerca. I us vull parlar de la col·laboració que hem tingut aquesta setmana passada, on ens hem reunit, la gent de la col·laboració. Jo estic dins d'una col·laboració del detector Supercamió Cande, potser ja ho sabreu. I res, ens reunim 2 cops per any per explicar-nos què hem fet, com ha anat, quines són els problemes que hem tingut i tot això, no? Aleshores, jo aquest cop he tingut 2 xerrades. En realitat, les 2 xerrades van del mateix tema, que són les supernoves de col·lapse de nucli. Què és una supernova de col·lapse de nucli? Hi ha diferents tipus de supernova, però aquestes produeixen molts neutrins. Són estels de més de 8 masses solars, però no tampoc supergegants, no podria ser una de 100, per exemple, perquè allò col·lapsaria directament a forat negre. Aleshores, aquests estels, que són molt grans, van passant diferents fases. Primer fusionen hidrogen, després fusionen heli, carboni i així, fins que arriben a produir ferro. Un cop el nucli es transforma en un nucli de ferro, allò ja no continua més, perquè no pots fusionar ferro i produir energia. Aleshores, un estel com funciona? Un estel, per una banda, té la massa que, per gravetat, intenta col·lapsar, diguéssim, i per altra banda té aquesta fusió d'elements que produeixen energia, i aquesta energia fa una pressió cap en fora que fa que aturi la força de la gravetat i arriba a un equilibri. Per això es diu equilibri hidrostàtic, perquè allò bàsicament està més o menys estàticament, com una balança que ningú acaba de guanyar. Aleshores, quan al nucli hi ha només ferro, allò ja no té més d'on treure més energia i és com si de sobte el terra desaparegués dels peus. És com estàs en un edifici i de sobte desapareix el terra. Què et passa? Caus. No hi ha res que t'aturi. Doncs aquí és el mateix. Tota la matèria comença a caure a una velocitat brutal. Llavors tota aquesta energia gravitatòria el que passa és que es transforma d'una manera de més supereficient en neutrins. Els neutrins són molt fàcils de produir, poca energia fa falta, tenen molt poca massa. Produeixes neutrins a tutti pleni, molt, molt, molt ràpidament. Aquests neutrins s'escapen perquè la matèria, amb prou feines interactuen amb la matèria i s'escapen. La llum, que també es produeix, li costa més escapar. Hi ha tot de matèria que li està caient allò i ha d'anar xocant, fins que en el moment, clar, sortirà fora i ho veurem, allò és un espectacle. Però li costa més. Els neutrins, aleshores, comencen a viatjar pràcticament a la velocitat de la llum i en algun moment tocaran el nostre detector. Els nostres detectors estan allà esperant que vinguin els neutrins. I què veiem en els detectors? Doncs que de sobte, perquè això passa en segons, veiem una quantitat brutal de neutrins que ens arriben, a més tots de la mateixa direcció, i aleshores d'aquesta manera sabem que ha explotat una supernova d'aquest tipus. Aleshores, què és el que volem saber? 1. Aquest mecanisme que més o menys he explicat, hi ha moltes coses que no les acabem d'entendre. I això és el que volem fer. Amb els neutrins, com que venen directament del nucli, de la part que col·lapsa de l'estel, ens donen informació directa. A més, aquests neutrins, com que pràcticament no han interactuat amb res, ens donen informació directa.
Segon, què més podem fer? Com que sabem que aquests neutrins venen i que després arribarà la llum, perquè la llum deia que li està caient tot i li costarà més sortir, podem dir als nostres col·legues astrònoms òptics: ei, mireu cap allà, que d'aquí una estoneta, mitja hora, una hora, podreu veure una supernova. Apunteu els vostres telescopis, apunteu-los cap allà, perquè si mesureu les corbes de llum, l'energia, el número de fotons, tot això, també podreu obtenir informació molt valuosa d'aquest tipus de supernova. Per tant, si ajuntem les dues informacions, al màxim, des del principi de la supernova, tant per neutrins com per llum, pensem que podríem arribar a determinar ben bé com funciona això, quin és el mecanisme allà sota que produeix aquestes supernoves. I aquest és l'objectiu. Què passa? Que tenim un detector que és brutal, és, segons la meva opinió, el millor detector del món per a aquest tipus de supernova, perquè, primer, és molt gran, obtindria molts events de neutrins, i dos, pot apuntar molt bé cap a la supernova. I això hi ha molts pocs detectors que ho puguin fer. Problema. Aquest detector a vegades cal fer-li manteniment, a vegades hi ha aturades imprevistes, a vegades hi ha que calibrar-lo i, per tant, en aquell moment és incapaç de dir-te si allò és de la calibració o és una supernova, I, per tant, va bé tenir un segon detector, en aquest cas el meu petit amic IGATS, que és un detector molt més petit, són només 200 tones d'aigua, comparat amb el Super-Kamiokande, que són 50 quilotones, és molt més petit, però tot i així, IGATS cobreix bastant bé la galàxia. I, per tant, és capaç de dir-nos bastant bé quan una supernova a la nostra galàxia hagi explotat. Per tant, el que intentem és que quan un està calibrant-se, l'altre estigui funcionant, quan un està apagat, l'altre estigui encès, quan un està en manteniment, l'altre no ho estigui, i aleshores ens assegurem d'aquesta manera que som capaços de realment veure quan una supernova d'aquest, de col·lapse de nucli, exploti a la nostra galàxia. I bé, he reportat sobre això, tant els sistemes que estic desenvolupant per IGATS com els sistemes que estic desenvolupant per Super-Kamiokande. Hi ha altres persones que també fan altres cosetes dins d'aquests dos mons, però jo també tinc els meus candidats. Doncs això és tot, amics i amigues, com a mínim per avui. Si us ha agradat, espero que us subscriviu, teniu la campaneta aquí baix, no us costa res, mig segon, i a mi m'ajudeu a créixer. A reveure!